L'educació en llengua i literatura és un dels pilars bàsics a la formació dels ciutadans de qualsevol societat. I a més és el que ens proporciona, doncs, el que ens permet accedir a la cultura i al coneixement científic. La Facultat de Lletres de la UdG, que és on impartim el grau de Llengua i Literatura Catalanes, està situada en un edifici emblemàtic, un edifici extraordinari, un convent del segle XIV, ubicat just al mig del barri vell de la ciutat de Girona, on gaudireu i tindreu a la vostra disposició, doncs, totes les instal·lacions per dur a terme, doncs, aquesta activitat de la manera més satisfactòria possible. Si voleu estudiar Llengua i Literatura Catalanes, segurament us han dit que és una carrera que no té sortida i que haureu d'acabar estudiant una altra cosa. A mi també m'ho van dir, però penseu que ara, al contrari de fa uns anys enrere, les expectatives per trobar feines secundàries són molt bones i per això us animo a seguir i tirar endavant si és el que us agrada. El grau de Llengua i Literatura Catalanes de l'UdG permet tenir grups reduïts i això possibilita un tracte molt personal, molt directe amb l'estudiant, la qual cosa permet fer una tutorització durant el llarg de tots els anys que dura el seu estudi. La filologia, els meus anys a la UdG, han estat la base imprescindible per aquesta, la meva carrera posterior. Les lletres, les humanitats, han permès que després el que ha estat la meva aproximació al món de la creació i de la gestió cultural, doncs, una base molt, molt sòlida. Jo agraeixo als anys a l'UdG el professorat fantàstic que té la casa, professionals compromesos, això és molt important, professionals que et fan sentir millor persona, que et fan millor persona i que sobretot t'ajuden en un moment molt, molt, molt important. Estudiant Llengua i Literatura Catalana obtens una cultura que et permet fer una multitud de feines que no són estrictament de llengua i literatura, però que les pots fer molt més bé. Des de dirigir una empresa, portar un bar o assessorar un ajuntament. Per tant, aquí hi ha un filó de feina molt important que hem de tenir en compte. I després hi ha una feina que és la que normalment fa més la gent, que és la de professor de batxillerat, que aquí s'ha de dir, la Llengua i Literatura Catalana és l'única filologia que en els pròxims 10 anys tindrà 500 places per cobrir. I no hi ha professors amb títol en aquest moment per poder ocupar aquestes places. Per tant, els estudiants que es graduïn en Llengua i Literatura Catalana tenen feina assegurada d'ara a 10 anys vista. Avui, estudiar català és una manera gairebé segura de tenir feina.